Hola, bon dia. És una classe d'expressió oral adreçada a un centenar d'alumnes, tots ells més grans de 55 anys i la majoria ja jubilats. Són les anomenades aules d'extensió universitària i aquesta de l'Hospital de Sant Pau en concret fa prop de 20 anys que hi funciona. Es fan cursos trimestrals i bueno, és un nivell universitari, tots som professors de la universitat, i ens ajuda doncs, a actualitzar coneixements i adquirir coneixements nous. S'hi imparteixen matèries ben diverses, des d'història fins a matemàtiques, física o poesia. Hi ha 800 alumnes apuntats i els perfils són ben variats. Alguns alumnes ja havien fet una carrera. Jo sóc enginyer industrial. Jo sóc farmacèutica. Vaig estudiar a l'Escola de Comerç. I d'altres no havien estudiat mai. No vaig poder perquè... En fi, vaig tenir que ajudar la meva família. Però tots ells comparteixen l'amor pel coneixement. Jo hagués sigut professora d'història, perquè m'encanta la història. M'ho llegeixo tot el que de just. Però com que no he pogut, doncs ara el venir aquí a mi això m'omple. Sempre he tingut la passió per saber moltes coses. I està molt bé perquè és per estimular doncs, això, la curiositat i estar una mica oberts a les coses noves. I el tenir nets, doncs, poder compartir les seves sabences amb les meves. Hi ha altres aules d'extensió universitària repartides per tota la ciutat. Aquesta es fa al casal de la gent gran del Baix Guinardó. Són classes més reduïdes que permeten als professors estrènyer els llaços amb els alumnes. Tu no pots anar a una classe amb nens de 16-17 anys i deixar-te anar personalment perquè si no et prenen el pèl i se't mengen. Vale? I aquí sí, aquí pots fer-ho, no? Pots deixar-te anar personalment perquè no se't mengen, al contrari, és a dir, ho agraeixen. Aquestes aules estan vinculades a universitats com l'Autònoma, la de Barcelona o la Politècnica de Catalunya, que les assessoren a la creació dels programes acadèmics i promouen l'envelliment actiu. Molt correctes, molt. Pensin que a casa seva eren gent de la...